Hola! Doncs la recepta d'avui és Bhel Puri, a l'estil de Bombai. Bombai és una ciutat de l'Índia i Bhel Puri es menja allà com un street food als carrers. Aquests són alguns dels ingredients que farem servir. Un tomàquet, ceba, suc de llimona, un xili, coriandre, sal, cacauets torrats i això és arròs inflat, que per si sol no té cap gust. El farem servir de base i donarà un toc cruixent. El proper ingredient és el seif. És una massa de farina de cigró fregida en forma de fideus. Un altre ingredient important en aquesta recepta és el puri, que són com unes galetes salades i cruixents fetes de blat. Això és chaat masala, una barreja d'espècies i fruita per fer que el plat sigui àcid. Això és chutney de dàtil i tamarin, que és més aviat dolç. I un chutney picant, nosaltres farem servir el de coriandre i menta. I ara la recepta. Començarem picant mig tomàquet a dauets petits. Després farem el mateix amb mitja ceba. La tallarem ben petita. Ara picarem una cullerada sopera de coriandre fresc. Afegirem també mig xili ben petit, o si volem més picant podem afegir-lo tot. Ara hi posarem l'arròs inflat i el seif. La proporció hauria de ser sempre de 2 a 1. Afegim unes quantes puri, 4 o 5 potser. Ara mitja cullerada sopera de chaat masala. I hi afegirem també tots els ingredients que hem picat. Els cacauets. També podem afegir una miqueta de sal. I acabem amb una cullera sopera de llimona. Remenem molt bé. I ara, tot i que el Bhel Puri es podria menjar sec tal com està, també li podem afegir el chutney, per potenciar el sabor i que sigui humit. En podem posar una cullerada sopera de cadascun d'ells. Aquesta és la recepta de Bhel Puri a l'estil de Bombai. Que la gaudiu!